Bon dia, benvinguts a Fins als Pistons un dia més, avui a Marroc, i comencem el Rally Clàssics Àfrica. Una prova on regularitat, navegació i dunes ens posaran a prova. Anem amb el nou pilot, l'Enric, també ens acompanyarà la Sílvia, en Jan, la Isbi, la Mireia, molts altres companys que també hem conegut a Fins als Pistons en el canal d'Instagram i també a YouTube. I res, a disfrutar del Marroc. Som-hi! Primer de tot, hola Jan, bon dia. Sí, però ell ja és el següent nivell de pro, va amb l'aire condicionat a dintre... M'ha dit una cosa, que és la roba vinícola refrigerada. Què és la roba vinícola refrigerada? Tu enganxes això a un sistema que et fa passar l'aigua per tot aquí i per darrere també. Com un radiador, bàsicament. Com un radiador. Llavors tu esculls amb una centraleta la temperatura que vols dins del cotxe i vas amagat i realment vas com si estiguéssim l'aire condicionat a l'habitació. Increïble. Mare de Déu. Bé, i ara en Jan, com a bon mestre que tinc, m'ajudarà algun tip perquè la gent del Blúnic m'ha deixat el Blúnic i ell és un crac amb el Blúnic i m'ha d'ajudar a ensenyar algunes cosetes, així que... Intentarem compartir aquí postures, a veure com ho veu, i com ho veig jo i buscar un poc. Fantàstic. Aquí tenim d'allò de Caixa TJ amb Enric Perramon, el nostre superpilot. Està bé. Fins als Pistons. Motorclub del Bages. Ausar, Tessi Stallow, Teclab, Blúnic, molta gent que ens acompanya. I aquí els nostres amics. Isaac Ciurani i la Sílvia. Perfecte, merci. Benvinguts al primer dia de Rally Clàssics Àfrica. L'Enric Perramon, el meu nou pilot, amb l'estructura de Pedregà i els bons coneguts aquí al canal. I res, anem a disfrutar moltíssim aquesta nova aventura de la mà de Rally Clàssic, els mateixos organitzadors que el Costa Brava, o sigui, família. Tenim molts amics que estan corrent, la Sílvia, en Jan, tenim a la Isbi l'organització, a tot l'equip Pedregà, com no. I res, Enric, a punt? Som-hi! Gas!
Aquests s'estan passant de tot. Vale. Ara cap a la dreta. A l'esquerra està una mica. Bueno, Enric, què? Com ha anat? Primer tram de regularitat, Estic molt content. M'han recordat el Cuenta Más i el Cuenta Menos en moto, el roadbook de paper. Enric, tot un crac, ho ha fet perfecte, regularitat molt bé, estic contentíssim. Ara, següent tram de regularitat, les sensacions són molt bones. L'únic funciona, Estela funciona, el cotxe va de puta mare, l'Enric, més que tot això, i jo me n'estic en sortint. Molt bé, seguim. Anticongelante, creo. Se nos ha parado el coche de golpe. ¿Me oyes? Abro el capó. Se ha parado, sí. Estamos haciendo, casi terminando el tramo de... Ah, mira, abierto el vaso. Sí, abierto el anticongelante. Y el radiador. Ah, un radiador. Ah, ha reventado el radiador, Ha reventado el radiador. Van folls aquests. Perfecte, cap problema, estem aquí. Aquí. Però què ens ha passat en un lloc amb cobertura? Bueno, Què diu? amics, Què diu? coses que passen, la mecànica a vegades dona pel cul, això li pot passar a qualsevol. Ara mira, Enric, t'ho vols ensenyar? Ara és important per senyalitzar la resta de participants que estan bé, que és un problema mecànic, ok. I ho posem aquí. Ja està. Ara ja hem avisat en Nil, a tot l'equip de Pedregà, per sort està en una zona de cobertura i res. Escolta, i no hem d'avisar la tia... Ja l'he avisat per l'aparato. Bueno, cosetes que passen. Rebentat, però tot ok. I els companys... Hem avisat a Pedregà, ens vindrà a buscar. Ara ensenyarem la catàstrofe. Se'ns ha rebentat el radiador, ha sortit disparat, però disparat literal, O sigui, ha hecho BOOM! Escolta, aquí...
surten, l'Alberto ens posa l'eslinga i sortirem del wet. Això s'estabilitza molt. Disfrutem més que remolguin que no anant tirant nosaltres, tu. I aquí el Copin sap més que ningú. Fa un Déu, aquí estem fent un màster aquí, de dunes. I de wedge, i de tot, tio. Ah, això no contamina ara mateix. És un zero emissió. Ara mateix el nostre cotxe és zero emissió. Hòstia puta. Ja li vas dir, men, nano. I què em va dir, què et va dir? Fijades. Bueno. Sí. Sí, home, esclar, canviar el radiador aquí en un moment i ja està. I demà tornar-hi. Sí, home, sí, que queden 5 etapes, sí. Ja hem arribat. Ai! La bomba a la mierda, está haciendo de bomba al nene. Bueno. He estat jo. Avui anem a conservar, acabar l'etapa, ja va poder acabar l'etapa, que l'Enric disfruti. Ja tenim per davant una etapa una mica complicada, amb diversos wets així que avui l'estratègia és anar utilitzant una parant, controlant temperatura i disfrutar, com no. Però bueno, comencem el dia. Som-hi! Vale, cap a la dreta. Surto? Sí. No diu res perquè...
sensor de temperatura. Ara, aviam, aixecarem el capó, aviam què pot ser. O sigue y lo vas controlando la temperatura o te vienes para acá y terminamos de solucionar eso. Ja queden 50 quilòmetres per acabar el tram d'avui, tram de regularitat ara. Ara, després tocarà el tram de dunes, que haurem de veure si ho fem o no. Per ara estem optimistes, creiem que ho podem fer sense massa problemes, haurem de ser tècnics. Però bueno, després un altre tram de regularitat i cap a l'hotel a dinar. Però per ara hem disfrutat, petits problemes, el que sembla que s'escalfava el cotxe sembla ser que era el sensor. Així que, bueno, positius, contents. Sortirem a 67, pista molt ràpida. Quatre, 3, 2, 1, let's go! Doncs tram especial de dunes, que les tenim aquí al fons, i res,
Som a desinflar, anem a desinflar. Ja s'obri. Has fet mai d'unes? No. En moto sí, no? Vale. Enric. Mira de seguir les traces que vas trobar. Ara cap a l'esquerra. Troba la temperatura per si et quedis clavat. Passi ell, primer que passi ell, espera. Primer que passi ell, mira com ho fa. Vale? Vale. Gas. Gas. Molt bé. Gas a fondo. Canvi. Ahí. Vale. No tallis. Vale. Bé, gas. Que bé, gas. Perfecte. Molt bé. Agafa-la així la visualitzes, eh? Com tu puedes, pues no vayas tu mano. La pones així. Gas. Izquierda. Vale, per aquí. Veus que aquí hi ha airbo? Això és un. Vale, pues ja no el puguis, t'ha de guanyar el puguis. Amunt! Gas! Vale! Aquí hi ha les roderes, per aquí dreta, dreta. Vale, bé. Vale, ara per aquí. Per aquí. Vale, bé. Molt bé, recte. Molt bé, recte. Vale, cap a la dreta. Vale. Veus les roderes? Sí, per aquestes mateixes. 40. Ai, 40. Ho guardem. De recuperació net. La recuperació no, 50. Bueno, Enric, Ei, ho hem aconseguit, l'esperit. Ho hem aconseguit. Un dia més. Un dia més. Ara anem a posar suc a la bèstia. Posar una mica de dièsel. És un desastre, això ho he fet fatal, ho he fet fatal. Ara us explico una cosa, la Isabel vos deixarà més... Ja li fots marxa enrere o marxa endavant? Aviam com ens ho diu. No, entrarem d'acord. Marxa endavant? Sí. Més. Ja hem acabat la segona etapa del Rally Clàssics Àfrica i tenim a la jefa, Silvi. Com ha anat aquesta etapa amb el buggy? Estic molt cansada. Au! Està cansadeta. Ha anat bé per aprendre coses que he de millorar, coses que he d'aprendre a fer diferent, coses que he d'aprendre a gestionar. Bueno, ha anat bé per aprendre. Arriba el moment del briefing i que ens entreguen la taula de mitjanes i el roadbook i ens explicaran doncs, coses importants que hem de tenir en compte a l'etapa de demà. Així que estarem atents a què ens diuen la Fina i en Josep Maria
I res, a apuntar, fer 4 anotacions al roadbook, entrar a les mitjanes al Blúnic, a sopar i demà gas. Lo hemos puesto aquí porque aquí llegamos a 70 y bajamos la velocidad a 58. Pero como está marcado ahí hay un cambio de rasantes y el copy que os lo cante un poco antes porque llegas a 70, nosotros creo que llegamos a 90 o por ahí. Hosti, sembla que se sap el que fa i tot, Has jugat sense tenir ni puta idea. El petit vídeo durarà 3 minuts. Doncs ja és el final del dia i ara el que toca és programar. I per això fem servir aquest nou aparell, que és el Blunic Ride. Ja coneixeu el Blunic, que ha sortit al canal de Fins als Pistols i si no, també en el canal de Gitocat, en el Campionat de Catalunya. És diferent aquest dispositiu. Aquest dispositiu està enfocat única i exclusivament per proves d'off-road, sobretot proves tipus Dakar o com el Rally Clàssics Àfrica. I, bueno, com no, una mica personalitzat. Doncs res, toca programar-lo, que gràcies a aquest superteclat, que en el Blunic normal no el tenim, doncs posarem les mitjanes que ens toca posar. I també ens permet posar els trams de navegació amb el cap, que és la brújula del GPS. Tercer dia de Rally Clàssics Àfrica. Avui ja el cotxe 100% preparat. Hem posat un sensor de temperatura que així podem veure tant l'Enric com jo i poder controlar perfectament la temperatura. I vam tenir problemes amb el sensor que no anava bé i ens donava lectures errònies i això ens va espantar en alguns moments, com ja vau veure. I res, avui hem configurat la Insta per portar-la en modo pop. Aquí tenim a la Mireia saltant. En modo pop, aviam què tal, perquè avui s'esperen unes dunes i possiblement em tocarà baixar per guiar l'Enric per fer alguns passos. Però bé, afrontem el dia amb moltes ganes, perquè avui anem a provar una funció del Blunic que encara no havíem pogut provar fins ara, que és el modo cap, i res, amb moltes ganes de començar ja. Mireia, la Mireia s'encarrega de que cada dia tinguem totes les coses obligatòries que hem de portar en el cotxe. Avui és molt important portar aigua perquè ens podem estar molta estona a les dunes. Així? Algo de comida. I algo de comida. No se li escapa res. Gràcies a gent com la Mireia perquè aquests ral·lis siguin el més segur possibles i puguem gaudir sense cap mena de problema. Sí. Merci. Ya tiene la vista puesta. ¿Hasta trabajar ya? Sí, i és allà. 5, 4, 3, 2, 1... Vale, gas. Sortirem a la dreta. Vale, gas. Sobretot no passem
baixarem de 100. No ens en fotin bronca. Doncs aquí tenim la meva oficina, el roadbook, l'únic connection box, by teclab, i com no, l'únic ride amb el seu pad, que va superbé. Ja tenim la pantalla pilot i més enllà tenim el LED line, que és un LED que s'il·lumina aquí al vidre, reflecteix i ajuda a l'Enric a saber si va adelantat o va traçat tan sols mirant a la llunyania. I res, ara comencem el primer tram del dia, que és un tram de regularitat, i seguirem amb un altre, i més endavant trobarem un d'un test, que ja són dunes de veritat. I aviam si amb aquest nou setup de càmera que hem fotut podem veure molt xulo. Aquí veieu com ho tenim. Bé, Enric, bé. Molt bé. I ara aquesta de l'esquerra també. Ojo que correm, estem corrent. Aquí a 40 encara. Sí. Aviam. Aquesta pista no. Aquesta pista de la dreta. Esquerra, perdó. Perfecte. S'han equivocat tots, nosaltres anem bé. Recuperem, vale. Aquí. Aquí. Pi. Sí, posa que hem d'anar a 70. Però això no està bé, Hem d'anar a 40, teòricament, aquí. O sigui, vas bé. Mantén-te aquí, igualment que pugi això, vale? Tu ves-lo seguint per on van passant. I si algú no ho veus clar, m'ho dius. Ja serà molt que es perdi. Vale, ja l'he trobat aquí. Aviam. 48. Vale. Enter. Segueixo amb aquell? Vale, aviam. Sí. Espera, aquí està. Espera, para. Aquí vaig ben perdut ara. Quan estem? 48. Per aquí, per allà. Esquerra. Aquell també gira. Sí. Aquell segueix amb l'altre. Aquesta pista. Dale aquesta pista. Ja recalaré els metres, no preocupis. Va, posem-nos a 50. Vinga, va, gas, sense por. Sense por, va, recuperem aquí. Hem de recuperar. Vinga, 50 metres, 40 metres. Sense por. Ahí. Que treballi. 30 metres, 20. Ojo aquí, visualitzem bé, vale, perfecte. Seguim 2,5 quilòmetres per aquí. Vinga, va, una mica més. Fot-li castanya. Sense por, que voli una mica. Ahí, bé. No, no està marcat. Ja quasi ho tens, Una mica més. Al punt a posar-te 100. Vale, ja hi ets, Ja hi ets. 66, Molt bé. Perfecte. Extraurem un palet de res. Passat un pèl. Ara de camí a les dunes de Merzouga. Aquí mateix. Sí.
Anem a baixar pressions. El Toyota. Sí. 400 metres, ho tenim tot recte. Temperatura 91. Molt bé. Haurem de virar una mica més a esquerra. Esquerra, esquerra, més esquerra. Veus que anem a cap 80? Sí. Vale. Bé recte, per aquí. I surfeix aquí, ara recte, aquí. Ui, cuidado, Vale, molt bé. Ara cap a la dreta, hem d'anar cap a la dreta, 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 una mica més dreta. Vale. Posa rodes rectes, el punt d'estalonar. Molt bé, vist. Vale, ara dreta, dreta. Perquè veus que està tot tallat, hem de vorejar-la, Vale. Ara, lleugerament... Ves per l'esquerra, que està molt millor. Veus que estan una mica tallades, una mica perilloses. Dreta, Sí. Ara dreta. Vale, va. Bé. Ara esquerra. Sí, veus que surfegen tots així a l'esquerra? Vale, sí, esquerra. Veus? Recte, ara recte, Vale, olla. Vale, molt bé. Surfegem la olla, molt bé. Ojo aquí. Recte. Sí. Paro aquí. No, seguim. Vale, segueix. Per aquí, surfeja bé. Segueix per aquí i agafa dreta. Aquí agafa dreta. Vale, surfeja bé. Ojo aquí, que baixa. Ojo, que volca. Ojo! Hòstia puta. Talla. Vale. Estem bé. Estàs bé? Estàs bé? Bueno. És algo que pot passar. L'hem agafat massa al costat. L'has filmat? Vale. Sí, està filmat, Enric. Em baixo jo primer, vale? Vale. T'ensenyaré com s'ha de sortir. Ho hem fet just al costat de la fina, més. Ai. Ens ha vist, no crec? Sí, tant, ens ha vist. Vale. Tindrem per obrir. No ho sé. Bueno, noia, ho sento, No, estem bé. Veus? Per això t'he dit, sobretot ben lligats. Culpa meva. Estem bé, Fina. Vale. Estàs bé, sobretot? Sí, home, sí. Vale. La puta mare. Hòstia, l'has gravat? Sí, clar, lo de les dunes és gravació, sí. És l'hòstia, tio. Ai, no meu. Vale. Ara, molt de compte el deslligar-vos, Vale, Enric, apreta'm els braços amb les mans cap amunt, al sostre. Al sostre, vale? Perquè no caiguis. Jo estic bé, vale. Perquè hauràs de sortir, vale? I et descordo, Sí, home. Vale, estàs fora. I ara he de sortir així, no? Ara has de mirar de sortir. Primer els peus, no? apoyar els peus a baix, poder intentar posar-te dret. No sé si pots posar els peus a l'altre seient. Vale. Pots? Posar-me No dret. sé si pots, O treure... Vale, espera, que et desconnecto. Ja estàs. El motor l'heu parat, no? Sí, està tot desconnectat, Josep Maria. Vale. Cap a fora. La puta. Bueno, coses que poden passar. S'ha de baixar de cara avall, això és falta d'experiència. Vinga, Sí, de cara avall. a veure si pots... Aixeca el volant amunt. Es pot aixecar. No, l'aire, el Sí, volant. que aquí hi ha una palanca, La que no palanqueta puc jo. aquesta. Quina? Ah, vale. Collons. Ara tenim més espai. Ara I tinguem el aquí, gol. aquí ha caigut el mòbil. Bueno, això no pateixis. Tranqui. Tinguem el cotxe dret i ja trobarem coses. A veure, aquí tinc la cartera. No pateixis. Aquí tinc la ventosa. Això deixo. Però el primer que he de fer és posar el cotxe dret, que si no va baixant... Sí, tens raó. Allà on no toca. Un moment, Sí. Sense baixar, el ja podem públic, no et passis mal ara al baixar, Eslinga no la tens per darrere? Sí, no, la tinc a darrere. Darrere, vale.
Tens el mòbil? Sí, li he donat a Josep Maria. Aquí n'hi ha un. I aquí els bitllets de 500, dius? Bueno. Vale. Ho posem. Aquí tens això. I això. Bueno, sí, això ho deixem tot aquí dins. Vale. Passaport està? Sí. Vale. Hola, ¿qué tal, amigo? Bien, ¿cómo estás? Bueno, podríamos ir mejor, pero... Podria ir mejor. Ja ves. Vinga, Bueno, baixo, vinga, va. Què? Bueno, hem reaccionat a temps. Sobretot, el Hans ben lligat, eh? Això és el que té les bolcades. Destorçar. Està una mica torça. Ve ser una mica de, suposo que d'oli. Una bricolata, però això és fàcil. Vale, fem estiradeta, Bueno, ¡Para! hòstia, Va bien. Yo has trabajado 3 días en Chalucat, con Mesquel, con el... Ric, t'està passant de tot, cago en Déu. De tot, Estem pillant tot, Això és positiu. Home, que passi aquí que no el Dakar, no? Has trabajado 3 días con ellos. I què? Ellos ahora, ¿qué van a hacer? Uf, Mejor que él va a salir afuera. Sí, però... el camión, no? Sí, però haurem de... Passa que hauríem de treure'l d'aquí, almenys anar una mica Vale. cap allà. Vol dir que és... Em quedo senyalitzant amb la fina, potser? No, Oh. quines linga tens? Tenim... És com aquesta o com és? Sí, Opcions, no? Ja estic tot? Opcions, no? No, que ara això es va bé, ni el va arrencar. en tinc una altra, Josep Maria. No, a veure, enganxem. A veure. Aquesta és curta, en tinc una altra. Vale. I tens bon passo per enganxar. Aquest és... Estamos ready. Som-hi. Va, posa-t'hi. Ah, no, de copi. I corda't bé, sobretot per sobre el Hans. Vale. Va ir per desinflat, Vamos a verlo así de cerca, viejo. Está rompiendo la duna, ¿te estás dando cuenta? Está haciendo camino para subir. Està trencant la duna.
Flipes, eh? Sí, perquè aquí és massa pujada. Ara bajarà. Wow. Ara que pugi tot l'altre. Centra't en això, eh? Perdó? Uah, complicat, eh? Tu tens el vídeo? Sí, sí, ho tinc tot. Ara estic superconcentrat, eh? Que no està en vídeo. Aprofitarem que estem aquí amb el camió, que ja és com la nostra cavalleria personal. L'Irene, Gustavo i en Víctor, que són els que sempre ens rescaten aquí, doncs ens han convidat a que veiem a dintre el camió, que és molt espectacular, la veritat. Aquí dalt, com veieu, és una tripulació de tres persones. El de davant és una mica més el tècnic, no? Controla el tema de pressions, també controla tots els mandos aquí, i normalment acostuma a ser un mecànic. Després tenim el pilot, tenim aquí, i el copi, amb els aparells. I com veieu, una vista totalment diferent a la nostra. Què vas, amb moto? Ojo, 300 V, Sí, sí. Con lo que va el jefe y lo que... Ha escopit tot l'oli que tenia als cilindres. Aquí Pedregà, que han fet una feina de puta mare. Etapa número 4. El cotxe ja reparat. Tot el team Pedregà ha treballat de valent. Ens han posat un metacrilat. I bueno, hem tret les límpies per no ratllar-lo ni res. I res, afrontem la penúltima etapa. Avui toca una etapa que és bastant llarga. Després anirem a unes Jaimes i d'allà farem nit fins al següent dia. Així que comencem el dia. Gas!
dia. Hola. Collons, ja torneu a seguir? Sí. Ja ens ha passat tot. Tot, eh? Vinga, Gràcies. Avui fins que m'engegui, Doncs va. Avui ben suaus. perquè no hi ha servi. No? No, ja a Tombuctú el que teniu és una piscina de puta mare per refrescar-vos. I res. Doncs vinga. Tu, 15 segons. vale. 10. No. 5, 4, 3, 2, 1, va. Cap a l'esquerra. Això sí, Dreta bé, sí, gas. Es veurà la pista? Aquí. Directe per aquí. Super. D'aquí 1 quilòmetre 200, farem la pista de la dreta, es fa lleugerament dreta, i pujarem a 60. Si haguéssim anat ràpids, Anem ara a poc, ens hem de fixar bé per on anem. Vale, per aquí. Cinc, 4, 3, 2, 1, go. Som-hi a 40. Vaya saltets, eh? Una mica més, enrere més, enrere més. Vale, ara aquí. Vale, gas. Vale, recte amunt. Ojo que veuen. Vale, un pessiquet. aquí vaig fer la Titan, aquesta pujada molt. Mirem amunt. No, aquest és, jo què sé, el xaluca o així. Ojo, mira el Vale, haurem de donar la volta aquí. Per aquí i fa així. No, per aquí dalt, per aquí dalt. Per aquí. Hòstia, que guapo. No hi havies estat mai aquí? Mai. Anem aquí. I ets un set.
6, 5, 4, 3, 2, 1, gas! Vamos, més. A veure, recupera res, 10 metres. Sempre cal a l'inici. Vale, va. Vale, va. A la pista de la dreta. Vale, va, hem de recuperar 90 metres. I gas. Dreta, esquerra. 3 a 50 metres. I la velocitat de 53. 40 metres per recuperar. 30, 20, 15, 10, et vas posant, ja va, posa't a veure. Seguim per aquí a la dreta. Sí. Ara, per aquí a la dreta, sí, per aquí a la dreta. Vale, posem... Anem darrere de l'altre ticó. Va, explica, Sílvia, avui què ha passat? Que avui anat molt bé. Avui ha anat molt bé, simplement ha anat bé. Hem fet un punt a un tram. Molt bé. Molt bé. Bé, m'he trobat una mica malament i anem amb el cotxe oficial fins als pistons, pilotat per Ramon Vidal, ja conegut, i Roser Morera. Esperem que en Ramon es comporti en aquest viatge i que no es torni boig. Et portaràs bé, Ramon? Sí. Ja. Bueno, ens hem canviat de lloc amb la Roser. Ara toca copilotar en Ramon, Hem baixat molt la pressió, Sí, però si no quedem entirats. Hem quedat uns bots.
Bé, moltes gràcies per arribar fins al final del vídeo. Tan sols aclarir-vos que l'última etapa no la vam fer en competició, ja que jo a l'etapa anterior, l'etapa número 4 a la tarda, em vaig trobar molt malament i jo crec que vaig pillar alguna intoxicació alimentària o així i no vaig sortir en el test de dunes de la tarda i el dia següent tampoc m'acabava de trobar del tot bé i bueno, l'Enric també a la tarda del dia de l'etapa 4 va sortir a les dunes, també es va marejar força i bueno, estava bastant cansat, va passar molt mala nit i li vaig dir, ostres, si vols mirem de fer alguna més tranquil·let, ja que venia un test de dunes molt i molt bèstia i no estava massa clar de poder-ho fer i vam parlar amb l'organització i bàsicament el que vam fer va ser anar amb els metges i els vam anar seguint per la seva ruta que feien ells, que anaven al llarg del tram i després vam acabar arribant al final del Rally Clàssics Àfrica. Tan sols agrair enormement a tot l'equip Pedregà per la superassistència que ens van fer durant tota la nostra estada, a Jesús i tot el seu equip de TC 4x4, que de veritat va ser una feina brillant i a temps rècord, a tot l'equip de Rally Clàssics, que va fer una feina impecable amb organització, Fina i Josep Maria també per la creació d'aquest roadbook tan i tan xulo amb el que he disfrutat i he pogut tornar connectant al desert. I bueno, també, com no, agrair a PTB, a Artesi, a Teclab, a Stalo, sobretot també a Blúnic, que ens ha cedit tots els materials per poder fer la regularitat, que sense ells hagués estat tot un desastre a nivell de resultats quan podíem fer-ho. Ha estat molt bé per aprendre com funcionava aquest aparell, que ha estat brutal i que ha anat molt bé pel desert, així que ja ho sabeu, si necessiteu un aparell per córrer aquest tipus de ral·lis, no dubteu, aneu a Blúnic i allà segur que l'Ester i el seu equip us aconsellaran la millor opció de dispositius. I bé, això és tot i ens veiem en el pròxim vídeo.